that I would not. Wake up! Ya está, ya duermo. That I would not. So good, so good. I got you. Wow, I feel nice. A sugar and spice. I feel nice. A sugar and spice. So nice, so nice. I got you. When I hold you in my arms, I know that I can't do no wrong. Vas dir que ja no treballàveu els diumenges perquè estava mal vist. I a part que ja calia potser. M'he agafat festa! Tu t'has agafat festa? Fixa't? Tu? Jo. Festa tu? Fixa't, sí, jo què? Només un dia. Només un. Però no és per mi, suposo. Que sí, però està amb tu en el teu primer dia de festa. De veritat? Clar! Saps què vaig llegir ahir? Que la majoria dels suïcidis són a diumenge. Sí? Doncs jo tenia entès que eren en dilluns. Sí, d'acord. A diumenge i a dilluns. My love can't do me no harm, and I feel nice, a sugar and spice. I feel nice, a sugar and spice. O fem alguna cosa o acabarem sonats. Sí, ja ho estic. Ja estic sonant. Podem ballar? At first I was afraid, I was petrified. I kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights just thinking how you'd done me wrong. I grew strong, I learned how to get along, and so you're back from outer space. I just walked in to find you here without that look upon your face. I should have changed my fucking lock, I would have made you leave your key. If I'd have known for just 1 second you'd be back to bother me. Oh, now go, walk out the door, just turn around. És tan intel·ligent, inventa alguna cosa encara que sigui per no pensar. Juguem. No, per desbloquejar que és per Però què vol dir juguem? Juguem. A què? a coses de nens. No! A les cadires. Joc a les cadires. Però si només som dos. I no hi ha més remei. Què passa? Hòstia, jo m'ha de treballar com un imbècil perquè ningú cabronat pel darrere i em foti la cadira! El matí s'anava... Teràpia, sí, de 8 a 1. I després sóc jo el que està sonant. I de què anava aquesta teràpia? Soc notablement organitzada. Estic dotada per construir duradores i positives relacions amb els clients. També estic feta per assolir els objectius així. I jo soc de Carengi. Que dius que bé? Encantat de conèixer. Faria trossets de formatge vestida de raquetes amb sucar. Després em van ficar dins una gran caixa de compreses. Sí, voltava per tot el supermercat dins aquella caixa de jambró, uns foradets pels ulls i una compresa humana. No, i a més amb ales, Al supermercat vaig conèixer el microones. El microones. Que anava disfressat de microones. La compresa i el microones. Déu-n'hi-do.
de trèmol, què més pot passar després? Ara resultarà que portes perruca i dentro d'una postissa, que t'has operat les costelles per marcar cintura i que t'has fotut pis de silicona. Les tens, els cabells i les costelles són meves! Els fills tenen raó, sí. Però són d'última generació, no es exploten amb els vius. I jo res. Zero, fingia. Ah, no, esclar, tu diràs, això és per xupar. Sospires una mica, plantejaments i llestos, Doncs no, inclús em vaig entrenar a la vagina per poder tenir contraccions. Vinga, també ets fingir, en casa. Què dius? No, amb tu no, Nick. Mai. Mai. Segur. Segur, home, segur, tranquil·la. A més, a tu, en què t'afecta això? Hi ha milions de dones al món que fingeixen i no hi ha cap tio que em faci una tragèdia. Inclús n'hi ha que ho prefereixen. Doncs jo no, ho sents? Jo no, que no ho prefereixo. Digue'm que no m'has fet. No, tranquil, que no ho he fet mai. Never. No he fingit mai, ni tan sols se m'ha passat pel cap. Perquè si ho haguessis fet... Déu meu, per què t'ha agafat ara? Mira, Clara, si consideres que hem de queixar amb les dades d'una estúpida estadística... Mira, és que se me'n refot l'estadística. Ah, doncs explica-m'ho d'una vegada, a veure si al final entenc de què es tracta. De demà, hòstia! De demà es tracta. Has trucat a la Clara I en Nick. no hi som. I got you.